Aquesta roca tan negra a mi em confon. Però això és un cargol que vol veure món. Com m'agradaria navegar. Aquesta és la balena que aquí ha arribat. Vine a navegar amb mi. I aquest és el mar preciós. Indòmit i grandiós! I guaitava, meravellat, el beneitó. Però la balena un dia va perdre la guia. No puc fracassar. I no es va arronsar. La balena se'l veu! Descobreix el poder del mar a través de diversos contes que ens faran recórrer els indrets més sorprenents i màgics del món submarí. El cargol i la balena. Estrena als cinemes 26 de febrer.